Pis Zero és un espai que, de forma temporal o de forma definitiva o en el mentrestant, la persona deixi d'estar al carrer. I el que pretén és garantir la seguretat de la nit, no?, per a les persones que no tenen habitatge. ¿Necesitas algo? Si necesitas algo, si quieres unas galletas o algo, ¿no? Algo leche o algo. Dígame. David. ¿Se ha abierto? Cada dia venen 2 voluntaris i hi ha el conserge també. Va venint la gent, pren un cafè, un caldo, el que sigui, compartim una estona així amb ells. Són 10 persones vivint amb un consum molt elevat d'alcohol. Nosaltres garantim que puguin dormir i que puguin descansar. Cada nit venen els mateixos. Jo els ajudo i ells són agraïts també. Veuen que n'hi ha algú que es preocupa per ells. Ells el que volen és dormir i tranquil·litat, el que no tenen al carrer. Jo crec que la innovació parteix d'adaptar-nos nosaltres als destinataris que ens adrecem. No intentar que la persona faci un canvi per seguir-nos a nosaltres. La part innovadora és atrevir-nos a dissenyar, a pensar, sempre hem pensat, no?, que per una persona que viu al carrer qualsevol cosa és vàlida. Nosaltres hem trigat 4 anys i mig a implementar aquest projecte. Quan fiques en el centre la persona i li preguntes, no?, és més fàcil. Ells tenen la resposta, no nosaltres.